La videoartista Mireia Feliu reflexiona sobre qui serà en un futur a l'obra d'art digital Identity. Adrià Ciurana, en canvi, opta per animar un rosari. Són treballs que es poden veure a la primera mostra simultània d'art digital a Barcelona. Diferents locals, repartits per la ciutat, com pubs, botigues, centres cívics o hotels, projecten cada nit obres artístiques del que es coneix com a art digital. Aquell art que es concep i es genera i es crea amb eines 100% digitals. És a dir, pot ser una pintura, pot ser una fotografia, pot ser un vídeo, una videoanimació, però la gràcia és que sigui generada, pensada i concebuda amb una eina 100% digital i, per tant, el seu consum, quan tu la vulguis consumir, quan la vulguis adquirir, quan la vulguis gaudir, només ho podràs fer en un entorn digital, és a dir, amb un mòbil, amb una tauleta, amb un PC, amb un Smart TV. La mostra, que acabarà el 10 d'agost, té com a objectiu apropar als ciutadans les propostes digitals d'artistes contemporanis i a la seva pàgina web, qui ho vulgui, les pot comprar telemàticament.